el projecte de l'Escola Gayarre amb el Magnet amb l'IBEC pot beneficiar molt en la manera de com els alumnes perceben l'àmbit escolar, així com aprenen dins l'aula i la seva recepció del coneixement. Actualment estem en un moment de transformació educativa, sobretot pel que fa a la manera de treballar, metodològicament parlant. I l'ajuda de l'IBEC el que ens ha fet és adoptar una mirada molt científica i hem creat la figura dels amics, amigues, experts, que ens ajuda en funció del que nosaltres volem aprendre. La idea és que amb aquest camí plegats a investigadores i mestres es pugui produir l'aprenentatge. Nosaltres des de l'escola inicialment el que vam fer va ser crear cada classe unes cartes que vam enviar a l'IBEC. Des de la classe de primer vam fer una carta explicant qui érem i qui eren una miqueta els nostres gustos, els nostres interessos i preferències, i un cop van arribar allà, la persona que ens va triar va ser la Maria i ella ens va retornar un vídeo on ella deia que ens havia triat i el motiu pel qual ho havia fet. Hola, clase de los experimentos. Yo me llamo María, soy aquí investigadora en el IBEC y me ha gustado muchísimo vuestra carta, tanto, tanto que por eso os he elegido para ser vuestra amiga científica. Som la clase de los experimentos. Fem servir el mètode científic. La María de l'IBEC avui nos ha ensenyat fotos de virus i bactèries. Hoy lo que hemos trabajado en el aula ha sido estudiar la diferencia entre bacterias y virus, qué efecto hace en nuestro cuerpo, qué nos ponen malos, nos dan fiebre, dolor de garganta y un poco la estructura que tienen, ya que es muy curiosa, y para que cogiendo esas estructuras ellos inventen su propio virus o bacteria y le den una capacidad de hacer cosquillas o hacer algo que no hace habitualmente una bacteria, pero para que entiendan el concepto de que son elementos muy muy pequeños que no se pueden ver pero que nos ponen malos. Jo vaig escollir la classe de 5è perquè estaven molt interessats en fer experiments i tenien moltes preguntes. Ha vingut l'Ignasi, un investigador de l'IBEC, i li hem fet unes quantes preguntes i després ens ha ensenyat una presentació amb imatges de què fan a la seva feina. Avui era el primer contacte amb la classe, la veritat que em feia molta il·lusió. Hi ha hagut un diàleg allà molt interessant i jo crec que hi ha hagut pregunta i repregunta i han estat interessats. Per nosaltres aquesta aliança és un projecte molt, molt rellevant. És una manera de poder fer arribar a la societat què és la ciència, què fan els científics, què és la recerca, despertar preguntes, el per què de molts fenòmens. I això també ens obliga a nosaltres a fer un esforç de saber treure què és el més essencial perquè qualsevol ciutadà, qualsevol persona, pugui entendre coses relativament que podem pensar que són molt complicades, com és de vegades les qüestions científiques. El paper de formador és múltiple. Jo, amb l'experiència que tenim dels 2 anys que portem treballant, diria que primer és acompanyar l'equip docent a la reflexió pedagògica per ser una comunitat d'aprenentatge i l'altre, i molt important, és treballar per aconseguir que el coneixement d'escola i coneixement del partner s'ajuntin dintre del projecte i serveixin dintre de l'aprenentatge conjunt. Aprofitant que el nostre partner és l'IBEC, sí que és cert que el que hem intentat és treballar més a partir del mètode científic, dels processos d'indagació. Ja treballaven a partir d'aquest fer, pensar, comunicar allò que hem estat treballant, però sí que ara ho fem d'una manera molt més sistemàtica que abans. Els alumnes, més enllà de totes les competències que poden haver-hi relacionades amb les àrees de medi, doncs també estan posant en joc competències tant d'aprendre per ells mateixos, ja que treballen molt autònomament, competències socials, ja que s'han de relacionar entre ells, s'han de posar d'acord, lingüístiques, òbviament, perquè també entren en joc. Veure que els nens i les nenes estan esperant aquest contacte amb les investigadores i els investigadors, que són capaços de fer-se preguntes i sobretot poder-les comunicar amb eficàcia amb aquestes persones que es dediquen professionalment a la ciència i com les mestres les estan acompanyant aquest procés, és fantàstic veure com d'una manera molt natural s'ha incorporat el coneixement del partner dintre del funcionament de l'escola. Lo que más me ha hecho gracia al venir a clase es que todo me ha venido a abrazar y sabían que era yo porque decidieron ponerme en el mural de la dona en la ciencia por el 11 de febrero y me han recibido como si me conocieran de siempre y con muchas ganas y me ha resultado muy tierno y muy, muy, muy adorable.
El que més m'ha sorprès és alguna de les respostes i alguna de les preguntes que han fet, perquè no m'esperava que fossin tan concretes o tan avançades. Es tracta de que els nens aprenguin, que els nens tinguin curiositat, que els nens tinguin ganes de conèixer coses, d'explorar el món. Tot això creiem que ajuda a formar també la personalitat d'un nen o una nena. Crec que aquesta aliança és molt bona, perquè els alumnes estan molt contents, almenys la meva filla que fa tercer, li agrada venir a l'escola, i crec que això per les famílies és el més important. Nosaltres érem nous al barri, així que vam tenir que mirar moltes escoles, i d'entre totes doncs, ens vam escollir la Gallarre, en principi també perquè està més pròxima a casa nostra, però també perquè ens va agradar molt el que ens van explicar, la manera com ens ho van explicar, i la veritat que ara veient com ho fan, doncs, estem molt contents, estan seguint la línia que ens han dit. La línia de nou!